Hola a tots i totes, com esteu? Bueno, ahir a casa vam passar un dia dolent, la família, diguem-ne, els meus pares i ma germana, diguem-ne els gossos també, perquè els meus nens, els gossos també són part de la família, Vam passar un dia dolent a casa meva, un dia trist, difícil d'oblidar, impossible d'oblidar aquest dia, el dia d'ahir. Però la vida és així, segueix, no? I la vida s'ha de seguir endavant, s'ha de ser... la vida és així. La vida o la mort, no? Mai millor dit. Bé, avui he començat a fer coses, a fer vídeos, tinc una petita secció de... en fi, a fer coses, no? I avui cantaré una cançó molt xula, molt maca, maquíssima, per mi crec. I no res, i anem al tema. Em concentro. Quan has tocat el cel i sense prop l'infern, camino sense fe, sense destí, sense saviesa, fugint del que no entens, fugint d'aquest present, pensa en aquells anels, és l'única forma que tens de continuar. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere un rostre indiferent, però cou que ens fa sentir que hi tornarem. Trencar aquesta sencer, comencen un mateix, tornem a les arrels dels somnis que ens van veure néixer. És temps de ser valents, és temps de ser conscients, que cal cor i cervell i no volem perdre ningú en aquest camí. Tornarem a ser grans i tornarem quan sortim d'aquesta tempesta que amaguem rere un rostre indiferent, però cou que ens fa sentir que hi tornarem. Més o menys. És una cançó del 2018. Bé, una cançó molt maca, no l'he cantada tota, però, un tros del pàrraf de la cançó i bé. No res! Adeu!